veritat, la gent darrere, davall i d'aquí damunt. Bon vespre a tots, nens i nines, sobretot, i tots els altres que heu vengut aquí en aquesta rebuda en els Reis de l'Orient. Volem donar les gràcies també avui en el de Sant Mipa que han participat, han col·laborat per l'elaboració d'aquestes carrosses, també en els carrossers, tractoristes, que també cada any participau i ajudau, que sense vosaltres també no sortiria tan lluïda. També la banda de música, que a més avui han fet un itinerari que han començat per davant la mà i han acabat aquí. I també agrair a la cavalcata dels Reis, que sabeu que enguany han canviat d'horari, han canviat el rellotge, perdó, perquè enguany sí que no m'ho han fet esperar. Moltes gràcies a tots i esperem el discurs dels Reis. Criminales, Sant Llorençe. Enguanyé el discurset Despacito. Així tothom entendré. Bon vespre, senyorenc. Aquest any els vídeos de YouTube aniran una monada. Ni carreguer ni res, a tota pastilla. Però Llorencine, no te llevo els cables, cabronet. Estan molt contents d'estar un altre any aquí amb tots vosaltres. Granats i sopers, cubates a 3 euros. A la perrentader, tothom gate. Botelloner, pa què? Què voleu ser? Els més rics del cementiri? Tothom a gaste! Com tots sabeu, principalment, venim a fer l'entrega de regals a tots els nins i nines d'aquest meravellós poble. Un borner i s'acaba l'estiu sense pisciner. Quin desastre! Això sí, a tots aquells que hagin fet bonda. I sabem que hi ha gent que no ha fet hi ha nins que no han fet molta bonda, però bé, esperen que l'any que ve en facin. I si no... Castanyazo que te lleve! Toca! La meva carrossella, Oi, madame Robade? Can Gilet, casers, cotxers, això fa poder. Alhora, no poden deixar de banda els nins i nines que no poden gaudir dels mateixos luxes que vosaltres. Enguanyé, la cosa va de vídeos. 2 bloques amb un colxoner per torrenter. Un videoclipet nadalanquer. Aviat el de Sant Antoni. I fins i tot un cisne fent surfer. És que tenim somer... Ai, Marc Grimalet. I Marc Gafenter. Tu no te salvé. També tenim saloner. Per això, a Sant Llorençè, una puta sorte. Segon premier de la loteria. A nosaltres, ni un euro no toqué. És que, qui compra de cine per a vostè? I per certer, qui la guanya? Ningú celebre? els hi volem fer arribar una forta abraçada i els nostres millors pensaments per un món sense guerres ni violència, un món de pau i amor. Per Nadaler, una tarda cada dia. 2 nipponers, llorencines, anau molt de trullers. No sou un poble, sou una festa. També volem comunicar-vos el nostre total rebuig a la violència, però en especial a la de gènere. És una vertadera llàstima que en l'actualitat encara hi hem de rebre notícies tan desagradables. Basta, ni una més. Aquest estiuet tothom se grate. El mosquiter tigre ens deixa reventader. Te piqué lo que te piqué, posa't a fer bidet. A més, jo l'any que ve vull passar per l'Estoré Vermellet. Mare meva, quin glamuret! Això ni a Hollywood. Granots d'oret, elite. Molt bé, granots i soper. Un aplaudet!
Ens han arribat notícies de que som un poble que se mou, un poble viu, un poble amb ganes de fer coses. Sí, Mariano, els llorencins també fan coses. Gràcies, granats i sopes, per la feina feta i per tornar a encendre la flama llorencina. Enhorabona! Un reality show a San Llorençé y un pop porné. Son internacionales. Hay Robert is Islander. Ara, el negre de WhatsApp harta comparegué. O aquest era blanquer. Quin dimoni. Ens faria molta il·lusió que ens acompanyéssiu a l'església per adorar el nin Jesús i, tot seguit, efectuar l'entrega de regals. En Jaume Rectorer no se pot emparar. Puntualem arribaré. Els rellotgers se les podeu guardar. Moltes gràcies. Per acabar, ens agradaria fer la ja tradicional selfie reial i, com a novetat, un boomerang reial. No vos molleu? Bueno, quan passem el boomerang sí, ja sabeu. Sant Llorençé és una gran nació, i els llorenciners, molt llorenciners i molta llorenciners. Moltes gràcies. Gràcies, senyorens. Bona nit i fins l'any que ve. Pensàvem de fer-ho.
Ell, tu i tot. Recorda tu a Déu. Per això no faràs encens, símbol de la teva divinitat. Jo, Baltasar, rei de les terres del sud, on els dies són llargs i la que acompanya les nostres vides quan els animals per salvatges. Ell i tu i t'adoro. Però no que tu un home, i com a home hauràs de patir i morir. Per això faràs mirra, símbol de la teva unitat. A tu, te l'hauran de tots els homes de la terra. A tu, glòria i honor per sempre. Sigueu benvingudes, estimades majestats, sé que heu vingut de terres molt llunyanes per venir al nostre estimat poble de Sant Llorenç. Jo us he de comunicar que tots els fills de Sant Llorenç, els que estan aquí i els que no estan, s'han portat molt bé, ho rebut sempre molt. Heu fet bon de vosaltres. Gràcies, gràcies. I que heu demanat als reis? Però els heu d'aprofitar, que sí? Sabeu que hi ha nits que no tenen la sort de tenir reis, doncs no. Així que les juguetes que tingueu les heu d'aprofitar, no les heu d'ajudar, les heu de compartir amb els amics. Fareu bé? Molt bé, sí m'agrada. I en els grans no fa falta que no jugueu ni Game Boys, jo no sé si és de Game Boys ni Game Boys ni còpies d'aquestes. Basta que no jugueu homes de fraternitat, homes de pau, salut, unitat familiar, que no us fa falta, que sí. Això per als grans. Per als nins jugadors, que estiguin contents per els amics. I per nosaltres tot això. I bueno, jo l'any passat us vaig regalar per regates. Perquè s'han acabat les piques. Estic acabat d'aquests reis. La puntualitat m'ha sido ponent. I com l'any passat me van prometre que si arribava tard me pagaria una multa de 5 euros a pagar. Sembla que has demanat 50. Bueno, molt d'anys a tots, que sigueu molt feliços, que dormi prest, m'explic, i que facin bon de tot l'any, no només avui. Vinga, sigueu feliços.